tirar la tanca i ocupar l'espai. Això és la bòbila. La bòbila de Pobilla Cases, però és que el parc de la Marquesa és igual. Clar, tots aquests ara estarien a la presó amb la llei Mordaza. I en l'època del franquisme ho van fer, això. Sí. Aquests són els de Gran Via Sud, la plaça dels Veïns. A part de tallar l'avinguda. L'any 72 fent manifestacions, o els de Bellvitge anant al ple municipal l'any 72 amb l'alcalde falangista carlí de l'Espanya Muntades i parant un ple municipal l'any 72. En fi, però és que el moviment veïnal no només va ser capaç de ser reactius, d'anar en contra de, sinó que va ser capaç de formular alternatives. En això és important reconèixer l'ajuda dels professionals. Hi havia un grapat d'arquitectes, urbanistes, no sé què, advocats en el lío de l'antifranquisme i que van ser molt importants a l'hora de... Per exemple, aquest plànol de Can Serra fins i tot va ser utilitzat per l'Ajuntament perquè era el millor que tenien. El millor plànol de Can Serra que existia en aquell moment és el que va fer l'associació de veïns. Com veieu, tot el moviment, aquest és un molt maco que veuen que és fet de l'època, de l'any 79-80, on es veuen els edificis que no es van construir gràcies al moviment veïnal a Bellvitge. També s'ha de dir que va haver un canvi d'alcalde l'any 73 i el nou alcalde, tot i que venia del franquisme, però ja és una mica el Suárez local, el cap de vila, i sobretot un grapat de professionals que hi havia, que ja fins i tot alguns eren clarament antifranquistes, arquitectes i tal, van ajudar força a aquest moviment veïnal. Això en d'altres ciutats no passa i ho van tenir una mica més complicat. Aquí a l'Hospitalet va ser un altre factor que va permetre que algun espai es salvés. I arribem a l'època de la democràcia. L'època de la democràcia comença amb el Pla General Metropolità de l'any 76, que és com la renovació del Pla Comarcal del 53, que de fet és el que encara és vigent. Passa que és evidentment supermodificat. Clar, aquest Pla Comarcal del 76, que és aquest contra el que protesta, no, el Pla Comarcal no ho volem i tal. De fet, recull bona part de les reivindicacions veïnals. Vull dir, no de totes, evidentment, però el Pla Comarcal del 76 recull tot aquest moviment i el materialitza força en aquest pla. De fet, és el que ha permès el desenvolupament urbanístic dels següents anys. De tal forma que, quan aquests encara deien no al plan comarcal, anys després deien salvem el nostre plan parcial. Aquests ja diuen, sí, escolta, que ja està molt bé, ja volem això, el que tenim. Perquè, de fet, les empreses... Perquè, clar, moltes vegades, quan diem el moviment veïnal, anava en contra del règim, contra del franquisme. Sí, és cert, però anava en contra d'una cosa encara més potent, que eren les empreses constructores. I en molts casos van guanyar. I per tant, ja estava aprovat el pla parcial favorable, més o menys, perquè hi havia gent que trobava que no, en fi, com sempre passa, però hi ha molta gent que trobava que ja estava bé. Però clar, l'empresa posava un recurs, el Suprem o no sé on, i no, volem aquest pla parcial que ja ens està bé. I comença, diguem, l'època democràtica. L'època democràtica, una primera part de l'època democràtica, podríem dir que és als anys 80, primers 90, és una època de reparació. És a dir, anem a reparar el desastre que hem heretat del franquisme i sobretot l'eina ja no serà el pla parcial, sinó sobretot el pla especial. El pla especial és normalment de més petit abast i, bueno, doncs, aquí farem tal. En algun cas sí que és un pla més gran, com per exemple el de Gornal, que Gornal és un barri petit i hi ha unes característiques molt homogènies, i en aquest cas sí que... Però normalment serà això, el pla especial de l'avinguda del Carrilet. El pla especial de la zona nord, aquí ja hi havia la idea de les Olimpiades, que farien el polideportiu aquell,
Aquest és el de... Això seria el del Santa Eulàlia, Can Colom i aquí estaria ara la ciutat judicial, els jutjats de l'Hospitalet. Aquí aquest carrer en algun cas és força diferent. Per exemple, això és de la Remonta. Aquí, com veieu, la Remonta havia de ser un camp de futbol i ara són... Tot això són pisos i aquí més pisos. Per tant, no sempre el que es planifica després es fa. Això també és una altra de les conclusions que traiem. Això ben bé no és així. Fins que arribem... Hi ha un canvi, com sabeu... Perdoneu. Com